Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! Conegueu tots els colors? Sabeu cada cosa de quin color és? Avui anem a conèixer el color roig. Roig com les fraules. Roig com el meló d'Alger. Roig com les tomates. Roig com els carrancs. I roig com les marietes. Observeu en la realitat quantes coses són roges. Mireu! Les fraules, el meló d'Alger, les tomates, els carrancs, les marietes. Superbé, petorrets i petorretes! Ara ja conegueu el color roig. Adeu!